El microbioma és el conjunt de microorganismes que portem dins del nostre cos, que poden estar en llocs molt diferents, com la saliva, la conjuntiva, però sobretot a l'intestí. Tant són bacteris, com fongs, com virus, i s'ha vist que tenen un paper molt important amb les nostres tasques per poder viure. El nombre de bacteris que tenim al nostre budell és cents de bilions, 10 vegades més que el nombre de cèl·lules pròpies al nostre organisme. Se li ha donat molta importància al genoma humà, però el genoma d'aquests bacteris encara és molt més important, i el que s'ha vist en els darrers anys és que aquest microbioma és determinant per afavorir o no afavorir estats saludables o estats patològics. Segons quines siguin aquestes espècies de bacteris que tenim als nostres budells, podem tenir més predisposició a malalties inflamatòries, més predisposició inclús a malalties com càncer. S'ha vist que tenen la clau per fer aquests processos inflamatoris, tenen una connexió molt directa amb el sistema nerviós, fins i tot s'ha dit que és com el segon cervell, per la qual cosa aquests microorganismes que portem a dintre, que poden arribar a pesar 2 quilos, determinen la nostra salut. Molts factors poden modificar el microbioma. El més important és el que mengem. Sempre s'ha dit que som el que mengem, però semblava una cosa tòpica, més de calories i de greixos i d'hidrats, però hauríem d'anar tenint la consciència que el que mengem és determinant per si és bo o no és bo per aquest microbioma. Perquè si aquest microbioma és variat i és del saludable, farà que nosaltres no tinguem certes predisposicions. Si aquest microbioma és patològic, són bactèries, espècies no bones o dolentes, aquest microbioma pot afavorir que riscos genètics que teníem mig adormits es manifestin. És ben conegut que hi ha persones que tenen riscos genètics que no desenvolupen malalties i persones amb riscos genètics baixos que sí desenvolupen malalties. Possiblement és per aquest rol tan potent del microbioma. S'ha vist que té impacte en malalties neurodegeneratives, com malaltia d'Alzheimer, malaltia de Parkinson, esclerosi múltiple. Per això hem de prendre consciència que hem de cuidar aquest microbioma. Hi ha coses a la dieta que són molt bones pel microbioma i coses que són molt dolentes perquè afavorirem espècies no favorables. El més important són dietes basades en plantes, i si són crues millor, i el més variades millor, que sempre s'ha dit molta verdura, molta amanida, de molts colors diferents, si pot ser no cuinada, això afavoreix molt la fibra al microbioma. El sucre és molt dolent i avui en dia, malauradament, la majoria de menjars processats porten quantitats molt grans de sucre. El sucre és molt dolent pel microbioma i indirectament per la nostra salut. I tot el greix animal de les carns, especialment les carns vermelles, però el greix animal de carns vermelles sobretot també és contraproduent perquè afavoreix espècies nocives. En el cas de l'oftalmologia s'ha vist que té un paper determinant en poder afavorir o no afavorir estats inflamatoris com uveitis i pensem que la degeneració macular, que és una malaltia de la retina molt prevalent, que és una causa principal de pèrdua de visió a les persones de 50 anys, al ser una malaltia de retina no deixa de ser una malaltia neurodegenerativa i pot ser que sigui l'explicació perquè alguns pacients amb poc risc de degeneració macular la desenvolupen i formes molt severes i altres pacients potser no desenvolupen formes tan severes. Per la qual cosa és una àrea d'investigació molt important per nosaltres que estem treballant conjuntament amb el Centre de Regulació Genòmica perquè pensem que un microbioma saludable pot afavorir estats saludables pel nostre cos, especialment en aquest cas per la nostra visió, i sabem que es pot incidir favorablement en no tenir microbioma dolent. Un altre exemple és quan prenem antibiòtic, destruïm la flora intestinal, per la qual cosa malmetem aquests bacteris que són essencials per a la nostra vida. Per la qual cosa, quan pensem en la nostra salut, no hem de pensar en nosaltres, sinó que hem de pensar en nosaltres i en aquests bitxets que portem dintre la nostra panxa que són tan importants per a la nostra salut.